benvinguts i benvingudes a la tercera temporada del Bar de Malaia. Com sempre, des de l'Espai Mallorca, estem molt contents. Soc el Guillem Estadella i aquesta temporada sóc l'encarregat de dinamitzar aquesta tertúlia distesa on ja sabeu que parlem d'allò més important. Molt important perquè hem tornat justament gràcies al nou patrocinador, que són les cerveses Rec Brew, aquestes que tenim aquí a la taula, que són boníssimes. Bueno, les podeu trobar a qualsevol botiga especialitzada. I a més, també a recbrew.com. I boníssim, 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 perquè si sou d'aquells que us agrada anar a la plaça del Sol a Gràcia a emborratxar-vos, allò que dius, on vaig, no tinc bar de confiança, i vas allà a la plaça del Sol, les trobareu a la bodega d'allà, de la plaça del Sol de Gràcia. Vull dir, és que pim-pam, allò ho teniu, Rec Brew, les demaneu, hòstia, les cerveses del Malaia, doncs pam, aquí estan, recbrew.com, ja ho sabeu per si no sou de Barcelona i sou de poble, vale? Tertúlia, distesa, cachondeo i jarana, ja ho sabeu, i això seria important que fos una tertúlia si hi hagués altra gent que ho podeu comprovar, vaig a presentar. A la meva dreta tinc el Martí Melció. Com estàs? Dibuixant de còmics i de l'escac. Tens 10 segons per presentar-te. Com estàs? Soc dibuixant de còmics i de l'escac. Fantàstic. A la meva esquerra tinc la Noelia Caranezzi, la noia del millor programa de ràdio de tota Catalunya, de la competència de RAC1. Noelia, com estàs? Hola, estic molt bé, sóc la noia de la competència, sóc guionista i tinc el cul molt gordo. Vale. I el més important, expresentadora del Bar de Malaia. Expresentadora, o sigui, del Bar tot de un honor que hi siguis avui aquí. Et faig el relleu a tu, Guillem Estadella, avui amb molt de gust. Molt bé, doncs fantàstic. I els teus segons ja estan, no? Els 10 segons? Sí, està, consumits, absolutament. Vale. Consumits, sí. Molt bé, fantàstic, es nota que ets de Badalona. A la meva dreta d'allà, el Muguat, periodista, i vas fent coses. Sí, jo faig coses, soc català. Bueno. No, només volia fer campanya perquè One Piece torni en català. Sí, sí, molt bona nit. Continuem. Perdó. Som una ONG. Fantàstic. Iona, TikToker i noia trista. I amant dels skaters. T'agrada... M'ha passat aquesta època. Vale. O sigui, t'agrada la penya amb skaters? Ara ja no. No, he canviat. Això va més. Ara què? Amb patinet elèctric? Bohemis. Bohemis? De Gràcia. Bohemis de Gràcia? Sí. Ja ho sabeu, si sou a Gràcia podeu anar a la plaça, a la bodega de la plaça del Sol, que ja trobareu la Rec Brew, les nostres cerveses, bueno, boníssimes, boníssimes. Bueno, tenen un rotllo, sí o no? Sí. Fantàstic. Sí. Perquè conegueu una miqueta més els nostres tertulians d'avui, hem preparat un joc perquè des de casa els pugueu conèixer. Vosaltres a la taula teniu dues cartolines, una de color verd i una de color vermell. Us faré preguntes, si la resposta és afirmativa, aixequeu el color verd, vale. Si és negativa, el color vermell. Vale? És bastant perfecte, fàcil. Sí, vale? Fantàstic, això. Si no ets daltònic, bé. Vale? La primera, heu follat aquesta última setmana? Qui folla? La gent folla. Bona pregunta. Melció, vale, com has, afortunat. Em sento... Vale. Tens més de 2.000 euros al banc? Ojo, ojo, ojo. Melció està a tope. Creus en Déu? Vale, és que no vull parar de treure el cassó. Semàfor verd o vermell? Això ens referim a si serà una relació, com està el tema? Vermell. Vale, verd, vull dir folletiu, vale? Amb il·lusió. Perfecte. Vale, molt bé. I per últim, heu sortit de festa des de que han obert les discoteques? Apolo. Apolo no existeix la Covid ara mateix. No. Apolo no existeix la Covid, no? Compte si sortiré demà. No. Us vau trobar de festa. Sí, com és això? Com és això de tornar a sortir de festa? Molt bé. Bé, però no raro. Raro, és raro. Et vas intoxicar de què? En general. Ah, vale. Vale, vale. Vull dir, no, res concret. Sí, sí. Vale. Vaig conèixer la Noelia. No intoxicar. O sigui, no vas... Vale. Jo no li vaig fer res, que quedi clar. Vale. Us ha xocat una mica això de els que heu sortit de festa? Us ha xocat això de tornar a sortir de festa, tot el bullici de gent i tal? Una com mica. Us heu sentit, Iona? Jo vaig acabar pel terra. M'agrada, com ha de ser. Com abans de la Covid. Normalitzem. Va ser una mica estranya veure tantes... O sigui, em va passar el dia de Sant Jordi, que vaig veure molta gent i vaig dir que bonic, i de sobte vaig dir, me'n vaig a casa, m'estic estressant. Però va estar guai, va estar molt bé. Vale. Tu, Melció... No, jo a part que em vaig intoxicar... Però es pot saber del què? Vull dir, no, algú legal? És celíac. Digues que sí, més fàcil. Això què és? No sóc ta mare, vull dir que m'ho pots explicar. No és la policia, no cal que responguis amb dades de debò. Sobre el tema de tornar a sortir, jo crec que tothom té moltes ganes de tornar a sortir, però no sap com fer-ho. És a dir, la gent té moltes ganes de tornar-se a trobar així... Sí, cuidado, perquè vas com una mica boig. Perdó. Bé, no? Vale, sí. La voluntat hi és, però la gent té moltes ganes de trobar-se, però no sap com fer-ho. Això és la meva opinió. Què vols dir amb això? Fantàstic. O sigui, no sap, o sigui, és una mica tot entrebancat, una mica atropellat, el tema de tornar a conèixer gent... Estàs intoxicat? A mi em fa pal trobar-me amb gent que ja conec, perquè se'm fa estrany, és com... Això no em passava el Covid.
O la gent del poble, trobar-te la de festa o alguna cosa. I dius, no, veïns, no. O algo, això no em passava abans. I ara em torna a passar. Sí. És horrible. Noelia? A festes de Gràcia, ja. Ah. Què tal la teva tornada? A mi em sembla guai, l'únic que se'm fa estrany com de cop i volta, després de tant de temps de no veure'ns amb ningú, com que hi hagi molta gent, és com... Hi ha una part que m'agrada molt i l'altra és com... Hauríem d'estar aquí, passarà alguna cosa. Evidentment no passarà res, però és com raro després de tant de temps tant no estar amb ningú. Però és divertit, a mi m'agrada, i ho tornaré a fer. Vale, si sortim de festa és per una cosa. I no és per ballar amb un Amor Gitem Remix, és per, bàsicament, lligar. Heu tornat a lligar de festa? Jo he sortit heu notat per diferència? Ballar. A tu per ballar? Vale. Per lligar, jo. Vale. Melció? No, jo... No. Com és el lligar ara? Com us plantegeu el lligar ara? Puc donar la meva perspectiva d'algú que encara no ha sortit? I m'he de menjar la penya sortint a saco per Instagram. O sigui, la gent em queia molt bé durant el confinament. O sigui, no el confinament, però durant... Vale, ja no. Mentre quedava la gent a casa, era guai, no? Feia stories al Netflix, no? Pam, no sé vale. Què. Hòstia, que guai, no? Tio, que bé em caus. Ara, tothom... Escolta una cosa, tio. Ets però... feixista? No sé. Perdó. A vegades m'ho plantejo. Però la gent sent feliç, quin és el problema? Ja, exacte. Està molt feliç. Jo que és enveja. Sí, però les stories, una vale. Cosa, les stories de gent sortint de festa a mi em fan ràbia. A mi una no. Story, vale. Parlem-ne. Quan són 50 ja, dius, ja està. A mi m'agraden molt les stories sortint de festa i més quan no he sortit de festa. Perquè és com si haguessis sortit. I estic menjant amanida rient vale. I ells tenen ressaca intoxicació. Això, bueno, vale. Saps? Quan tu estàs a la muntanya, millor, que t'has no? Llevat a les 6 del matí per anar a la muntanya a menjar amanida, vale? Parlem-ne. I la gent està intoxicada que t'esteu vomitant. Això em dona molt plaer. Vale, perfecte. O sigui, no, perquè tu no saps que la gent té ressaca, però has vist que han sortit de festa. Per tant, penses, ara mateix... Però lo que sientes. Somrient, menjant amanida, pujant una muntanya a les 6 del matí, ells estan amb ressaca a casa seva. Entens vale. El que vull dir? Sí, t'entens perfectament. Intoxicació. Hi ha un tema que ha tornat moltes coses, a sortir de festa, però també ha tornat una altra cosa, que és els guiris a Barcelona. Ens agraden els guiris o no ens agraden els guiris a Barcelona? A les discoteques o en... No. Bueno, en general, vull dir, a Barcelona, només els guiris. Només Ter Stegen. No, m'agrada. Només Ter Stegen? Sí. Si són guapos, sí. Tu estàs en contra del turisme? Sí. Per... Jo també. Hosti, Melció, estic descobrint un home que m'està flipant. O sigui, a veure... Per què? Tu, Moguant, estàs a favor dels guiris? En contra del turisme. Sí. És que passa una cosa. Ara estic fent un màster amb gent internacional i clar, i surto amb ells i m'he de menjar pues, coses de guiris. Bueno, jo què sé, tio, gent que vol anar a veure la Casa Batlló que dius, però què fas, tio? Sisplau. Que bo. Ves a casa teva, tio. Ves a... Ja, el turisme està molt mal entès. Coses de guiris, jo què sé. Coses de guiris. No ho sé, Noelia, de debò, no em preguntis. Jo ja... Entre la gent que surt de festa amb els stories i aquesta gent, tio, ja. No, però el turisme està molt mal entès, perquè el turisme com està entès ara mateix és com tu saps que existeix tal monument i tu vas a una ciutat a comprovar que aquest monument existeix. Vale. I llavors t'hi fas una foto. Hòstia, el turisme saps? És curiositat, en realitat. Mm. Sí. Però a més, no sé, no. Quin de l'actual aquesta conversa, no? O sigui, hem passat a la intoxicació, no? És periodisme. Llavors, juntem els dos temes. Us heu lligat algun turista algun cop? Iona? Fa res tenia un TikToker americà a mi casa. Oh, apropa't al micro que ens interessa. Tenim un TikToker americà a casa. Sí. Aquí té un gos. No, bueno, es va quedar sense pis i em va dir que I'm gonna be on the streets i jo, bueno, pues te venies a mi casa. Oh God, i res, streets. I va vindre a la meva casa i es va quedar dos dies. Vale. Americà de Los Angeles, molt graciós. Fa vídeos de mango on a fork. Com? Mango on a fork. I'm like mango on a fork. És com un personatge que s'ha quedat... Jo havia entès Pedra Forca. Sí, però el Men on the Fork va forjar la seva fork on your... Bueno, no, li va dir we will fork. No vull comentar-ho. No vull dir-ho. Aquell americà a casa teva i hi ha una mica de barro. No se sap. No diré res al respecte. Bueno, Noelia, què els guiris? Només els hi robo cubates. L'últim cop que vaig sortir de festa va ser Razzmatazz. Em va dir, do you want a drink? Espera, yes. Va sortir després yes. De que ens hem trobat Polo. No, abans de la pandèmia, absoluta. L'última vegada que vaig sortir, vaig sortir a Raz i em va dir un guiri, do you want a drink? Era un guiri que anava sol, em va fer molt de mal rotllo, i vaig dir, un drink sí que el vull, a tu no et vull. Llavors, vale. Van a la barra, sí. Em vaig demanar la beguda, vaig agafar-la i com hi havia molta gent, vaig sortir corrents i em vaig emportar la beguda i ja està. És que anècdota. Teniu la mateixa sensació de que no estem bé? Com esteu vosaltres? De veritat, vols saber això? Sí. Pots aixecar, si vols, les cartolines. Jo només dic que... Com esteu? Com esteu? Jo només dic que he començat a jugar al pàdel, vull dir. Has començat a jugar al pàdel? No, una pregunta. Per què tothom juga al pàdel?
pregunta. No, a veure, perquè és un esport i no et canses. Però una cosa, no estem tan malament com abans. O sigui, fa un any, al meu pis, els meus tres companys de pis van agafar Covid, que va ser molt tens, i jo me'n vaig haver d'anar a casa dels meus pares de Sant Cugat. Gens malament, tampoc, vull dir, no t'estàs anant a Cardedeu. Quin és el patir aquí? No, i fa un any la Katy Perry va treure una cançó amb l'Aitana, un remix de Resilient. El món era un lloc molt estrany. I hi havia toc de queda. Que molt se'n parla del toc de queda. Jo estava molt deprimit. El toc de queda és una cosa que me'n va marcar la vida. Va ser més feixisme. I ara no hi ha toc de queda. Però adrenalina. I em trobo la Noelia a l'Apolo. Això està bé, això està és maco, no? Vull dir, això no és la part dolenta de la Covid, espero. I em vaig intoxicar, que això no està tan bé, però... Podem però saber de l'època del toc de queda, poc se'n parla i jo vaig estar molt deprimit. Jo és que vull saber d'aquest intoxicat. Però clar, una cosa, però, no. Sí, el toc de queda, si el portes bé... No. Hitler, si el portes bé, també és guai. És adrenalina pura. No. Jo anava corrents pel carrer a les 9:50. No, jo estava molt deprimit, el món era un lloc molt gris, la vida era grisa... I no, jo anava de festa fins a les 6 del matí. Tot era molt tens, o sigui, quan els meus companys de pis van tenir Covid, però... què havia de fer jo? No tenir Covid. No, és que no vaig tenir Covid, però saps per què? Perquè bona. Vaig anar a una casa a fer una festa i mentre jo estava de festa, els meus companys de pis s'estaven intoxicant de Covid. Ah, vale. Que, si t'intoxiques... Vull dir que aquí la moral va fallar. Si t'intoxiques pots morir. I ara es parla molt de la fi del món. Vull dir, tots sabeu que hi ha tot aquest tema de que a Àustria es veu que hi haurà una fa congelada. La crisi de l'apagón. Com què? Què fareu quan vingui aquest col·lapse? Què? Dormir. Com la fonteu pels hospitals? Jo no lluitaré per beure aigua. Vull dir, si algú necessita aigua i s'està quedant sense aigua, que lluiti ell. Jo em deixaré morir tranquil·la. Si s'ha d'acabar el món, que s'acabi. Però tenia alguna tècnica o alguna estratègia per dir, ei, jo, si ve la fi del món, em preparo el col·lapse aquest d'alguna manera? Espelmes. Espelmes? Sí. Vale. A resar. Què faràs, un ritual per salvar-te? No sé, passa molt bé. Amb la cera, jugant, no sé. Jo faré veure que som grans i ja està. El meu oci gira entorn cap al 99% d'internet i no sé, tio. Però fem veure que som amis. I tecnologia, vull dir que si perdem energia, escolta una cosa, amb algú he de jugar. Vale, però una pregunta. Sí, endavant, fas tu les preguntes. No, perdó. No, endavant, digues. Això a Madrid, que estàvem fent un festival de les llums, penso. Ara estem parlant de l'apagón i la lluç. Aquí també s'està fent un festival. Poble Nou, llum Poble Nou, oi que sí? Perdó, pot ser. No ho sé. Per què estem celebrant ara l'electricitat? O sigui, no tinc res. Vale. Però bueno. Anem al que ens interessa. Si no fos pels hospitals, em seria molt més trepidant que un Covid. Com ha pujat la Recbriu, de cop? S'ha notat, eh? No, però vull dir que a mi un apagón em semblaria molt més guai com a apocalipsi que un Covid. A mi em semblaria infantil un apagón. És molt avorrit, un apagón és trepidant, estàs allà pel carrer. Parlant d'apagón. No hi ha llum. I en canvi, o sigui, imagina't, tot negre, literalment tot negre, perquè no hi ha ni paraules. Imagina un toc de queda amb tot. Com a l'època de la peste, tio. No, toc de queda no ho farem, això. Però dic, molt més divertit un apocalipsi tipus apagón, no hi ha internet, no hi ha res, que un apocalipsi tipus Covid, que és un apocalipsi feixuc, avorrit. Totalment. Un apocalipsi és trepidant. És com un apocalipsi dels Goonies, un apagón d'Europa. Sí. Està bé. Jo prefereixo els zombis, ja, no? Sí. Ja que vinguin zombis i, no sé, ja que ho faci més interessant. Parlant d'apagón, sou de follar amb la llum oberta o tancada? Tancada. Vale. Iona? Jo una miqueta de llum. Però una miqueta de llum no. I una forquilla al costat, no? Fantàstic. Así ambiente, no sé. Jo... m'agrada com que quan és de dia i baixes la persiana a 3/4. Llavors hi ha una llum que entra i et permet veure la silueta, o sigui, et permet veure els contors. Sí. Una cosa infuminada. Això que la imagines. Sí. Una cosa que et deixi un espai a la... O sigui, com d'idealitzar-ho tot, perquè quan no ho veus tot... Que suggereixi, suggereixi un paisatge. És carós. Un paisatge. On? No. Mira un relleu, tio, llum oberta, vull dir, clar... Oberta? Jo veig molt intens. Has de gaudir visualment de la persona. Però tot, en plan... Audiovisualment. Clar, tio, bueno, a no ser... Escolta una cosa, a no ser... Com si estigués veient la pel·li. No, collons, però, home, a no ser que, jo què sé, que pillis la taja de la teva vida i el dia següent no sàpigues amb qui t'has anat al llit, no? O a la mateixa nit, llavors, clar, dius... Mira, no me la quiero jugar, ¿no? Juguem una mica a la ruleta russa. Jo ens ho trobarem, eh? Però no estem anant aquí, estem a punt de fer body shaming. Home, no. Ara ho has dit. No, body shaming no. Però imagina que, jo què sé, tio, lligues amb algú, amb una tia o amb un tio, què sé, que et caigui supermalament.
I el dia següent diguis, no, no puc creure. Això passa? I com que tenies la llum apagada, no és igual. No t'adones, perquè no la veus. Molt bé, molt bé. Ho hem de salvar. Vale, amb qui faríeu l'amor abans de que s'acabés el món? Qui seria l'última persona que digueu, amb aquesta persona seria l'última persona que m'agradaria tenir relacions sexuals? És molt desatjador, no? No, no, a veure, vull dir... És raro. Amb qui us agradaria l'imaginari? A l'humor post per tenir més visites, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí, no ho negarem. No ho negarem. Espera que m'ho penso. Jo, a veure... Amb qui poguessis del món, eh? Consens mutu, vull dir... Ah, ja ho sé. Saps? Vull dir, no... Ah, amb consens mutu. Vull dir, allò que quedeu d'acord, que quedeu d'acord, saps? Home, això del sexe consensuat està bé, no? Vull dir, però pot ser una persona famosa o algú del vostre dia a dia que no teniu els collons de dir-li ell, saps? Ah, famosa. Vale, vale. Amb algun actor porno. Vale. Amb qui? Em sembla bé. Bueno, no diré els noms. Aviam, no. Vale. Jo després no, el vull buscar. Tinc, bueno, això és una mica privat. No passa res, no passa res. Ens estem exposant aquí. Vale. No, però vull dir, no? Seria molt divertit tenir sexe amb un actor porno que has vist, vull dir, tu has consumit, o amb una actriu porno, cosa que no és el meu cas, però... No? En plan, seria una fantasia molt guai tenir sexe amb un actor porno que has estat veient tu durant molt temps. Ja saps com ho fa. I ja saps com ho fa, te'l coneixes, coneixes totes les parts del seu cos. Però no és més avorrit, sí, aleshores. Aquesta perspectiva. Què? Que no és més avorrit, si, aleshores. Clar, una pregunta, si una pregunta. Si ja tens les expectatives aquí... No. Si tens no, les expectatives no. Aquí, de sobte ve a fer l'amor i tu estàs buscant una altra cosa, dius, perdona? No. Bueno, millor. No sé. Fer, o sigui, la gràcia del porno és que tu t'abstreus completament d'aquella persona. O sigui, tu, quan veus porno, la persona que estàs mirant és una persona de la que no et podries enamorar. Clar, clar. No, perquè sí, aquest rotllo de porno, aquest rotllo de porno com Erika Last, aquesta cosa de qui? Com molt realista, com de... Erika Last. Sí, és que hi ha porno d'autor, jo estic molt en contra del porno. És bona tia, eh? Muy maja. No ho sé, però bueno, la cosa, la gràcia del porno és que tu et mires porno d'un noi txecoslovac completament massat del cos que mai et podries enamorar d'ell. Jo amb Ter Stegen. I d'un Ter Stegen. D'un Ter Stegen, no, de Ter Stegen. D'un Ter Stegen. I d'una persona que penses mai podria tenir afinitat amb aquesta persona perquè no ens podríem comunicar directament perquè ell no parla anglès. Vale. I la gràcia de veure això és que és una cosa completament abstracta, que tot món és una fantasia pròpia, però la gràcia seria després... Descobrir una mica. Poder-ho, vale, sí. Saps? Perfecte. I ara espero respostes a aquest nivell dels meus companys. Molt guat, vinga, va. Molt guat. Oh, mama. Jo m'he obert molt. Sí, sí, no? Sí, sí, sí. Freestyle, no? Sí. Freestyle. Clar, és que si dic Rihanna igual sóc molt a flipar. No? Rihanna? Sí, molt a Rihanna. No? Oh, vale. Home, no, escolta. Em sembla molt bé. Escolta. Please don't stop the music, no? Tu ja pum pum. Ja, vale. Tope. No, Umbrella. Umbrella, va. Vale. Clar. No, perdó. No, Noelia, tu te l'estiguin. Jo t'estiguin, no tinc res més a afegir perquè no vull ser una assetjadora. Molaria molt que ho retransmetissin, no? Pilota el pal, no? Si no folleu al final. Com s'escriu Ter Stegen? Iona. Sí, on comença el nom i on acaba el cognom. Ter Stegen. On acaba el nom i on comença el cognom. Ter Stegen. Teresh Stegen. No, no. Pots dir que era Ter, com la youtuber? Ter Stegen. Sí, sí. És així, Ter Stegen. Però no hi ha cap H. És Ter, com la de youtuber, Stegen. El riu, espai, Stegen. Ter Stegen. Com és, com és? I en Sufati? Ter Stegen. Ter Stegen. Jo soc d'aquí, jo no. És alemany. Sufati. Ter Stegen, sí. Stegen. Stegen. Sóc mig alemany. I tu qui... Marcant de Ter Stegen. Jo, si pogués escollir fa uns anys, bueno, fa bastants anys, Al Pacino o Robert De Niro. O sigui, tu demanes que s'acabi el món i una màquina del temps per... Sí, vale. Sí. I si no, Timothée Chalamet. Ja està. Com? Timothée Chalamet? No, fotem. Ho sento molt perquè no jo vull ser d'aquestes. Jo deixo de veure pel·lis. No vull ser d'aquestes. Crec que comença la secció de cine de barrio del Bar Malaya. M'està agradant molt. Parlem. Sí. Puc fer una pregunta ràpida? Jo vaig veure Dune amb mucho mi pesar, perdó. No, fes. Me faltaria. I em agrada molt, llàstima del Timothée Chalamet. Tot i que he de dir que ho fa prou bé. Vale. Sí. La sí. Meva pregunta és, no per què... Jo la vaig mirar per l'Oscar Isaac, vaig a ser sincera. Ah. I mira que m'agrada. A mi no m'agrada, o sigui, m'agrada com a actor. Per què la gent li cau tan malament al Timothée Chalamet? No ho entenc. Puc dir una cosa? A mi me la bufa, però... Els homes, heteros sobretot, li tenen enveja. Perquè sempre tots els nois, és que no és bon actor. I jo, mira... Potser sí que és bon actor. Jo crec que tens enveja. Deixa-m'ho estar. Home, no passa res, sí. Però això és enveja. Perquè, bueno, és que no és tan bon actor, és que l'estan pillant... No.
Qui és el tipus, qui és aquest tio? Perdó, eh? Un pavo molt guapo. Noi blanc amb el cabell. Val, però això no és un tio. Una nàpia i el cabell. És guapo. No, no, brutal, és un tio que està fet, però a mesura. O sigui, no, no, o sigui, tremendo, tremendo. El tio. M'ho aguantes plantejar la teva... Una simetria. Homosexualitat. Està molt excitat. No, no, escolta, escolta, no, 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 no. Una simetria, la meva tio. La meva... Té més encigalat que la Iona, vull dir que potser hi ha algú que vols dir. La meva heterosexualitat és perfectament compatible amb la meva habilitat per ser honest i objectiu. Aquí és guapo, està ben fet, està ben fet. Oi que sí? És com... És com aviam... Però que és simètric, és una bogeria, tio. És una persona... És el que diuen un noi escrit per dones. Ah, fantàstic. Sí. Doncs és des de la female gaze, no? Sí. No, sí. Però jo... No, això no és veritat. O sigui, els seus personatges pot ser que ho siguin, però ell... Ei, és un fuckboy de... Nois. No sé en persona, no el conec. Fem una cosa. Ojalá. Hem d'anar acabant. Fem aquí després la tertúlia post-Marmalaya amb la Rec Briu. Escolta'm una cosa. Com aneu de cultura general? Bueno. Vale. Hi ha premi, hi ha premi. Vale? Ara ve l'última pregunta, a la qual hi ha premi. Vale? Així, qui primer digui la resposta, té un premi. Aquí va la pregunta. Quin dia es va canviar de peseta a euro oficialment a Catalunya? Dia, what? 1 de gener del 2002. Perfecte, Sant Hilari. I fins aquí al bar de Malaya, moltíssimes gràcies, Iona. M'encanta, no, és que m'encanta que hagi de fer el Sant Hilari el tio que no beu alcohol. És que no, o sigui, la vida és tan irònica a vegades. No beu alcohol perquè ets... Podem explicar que ets musulmà. Podem explicar? Vull dir, no, després... Podem desolar el secret i per fi... Jo estava molt tens. Per fi! Ets musulmà, però... No ho està, no està, no, no, clar, clar, practicant. Sí, no. Ets practicant. Sí, sí, sí. Vale, i llavors, no pengeu aquest vídeo. Poseu-me un emoticó en la meva cara. Fins aquí el bar de Malaya, Moua de l'Orri, Martí Malció, moltíssimes gràcies, Noelia Granetzi, Iona, què més? Shepherd. No Shepherd. És Iona. O sigui, no és tots els noms Iona, és Iona. Iona. Tornem d'aquí res. Noelia, I com a Ona. Moltíssimes gràcies. Fora aplaudiment, nois. Fins aquí el bar de Malaya. Gràcies, fins la propera.